Hola, Núria. Hola. Hola, bona tarda, sóc l'Alèxia, d'Amics de la Gent Gran. Hola, Alèxia, carinyo. Com estàs? Ara tinc aquí que ara fa una miqueta que ens estem coneixent amb el senyor aquest Ferran. Vale, mira, no, jo només una coseta, Núria, que, bueno, doncs que ja al final ja et puc confirmar a quin torn de vacances podràs anar. Digue'm, carinyo. Mira, al final podràs anar al torn del setembre a Calaf. Ai, que t'hora seria per telèfon. Que estàs contenta, Núria? No, carinyo, estava així tipus ansiolítica ja. Bueno, doncs mira, me n'alegro que estiguis contenta. Pues sí, perquè em convé uns dies de mira platet a la taula, estar amb qui sé alguna que pots ajudar i que pots, no sé, és que... Ja, bueno. Núria, doncs ja està, doncs me n'alegro. Ja anirem parlant, vale, dels detalls? Ja tinc aquí el nou voluntari, ha vingut el senyor aquest que mira fa un quart d'hora, potser Ferran, que ha arribat i així ens estem pràcticament coneixent. Molt bé. I m'ha arribat la notícia, carinyo, gràcies, mira que de pensament tan consoliciadores. Bueno, Núria, doncs ja parlarem, d'acord? Gràcies. Una abraçada molt forta. Igualment, carinyo. Adéu. Gràcies.